Començarem la presentació d'aquests 6 prototips amb el primer grup, amb el grup de la carpeta del ciutadà. Un grup que el que han volgut és apropar els ciutadans, apropar-nos als ciutadans d'una manera més ràpida, més accessible i més senzilla. Aquest grup l'han conformat, us els presentem. La Maria Àngels Adroer, la cap de la secció de gestió documental i arxiu del Departament de la Presidència, que gestiona l'arxiu de Girona i que integra els fons documentals de tots els departaments. En Josep Maria de Costa, en DACO, dels Serveis Tècnics de Medi Natural del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. L'Isidre Ferran, que gestiona els temes d'organització i recursos del Servei Regional a Girona de l'Agència de Salut Pública. La Mònica Ripoll, que és auxiliar administrativa del Servei Territorial d'Ensenyament i que es considera una persona a qui li agraden les coses clares i sense complicacions. En Jordi Soler, del Servei d'Atenció a les Persones del Departament de Benestar Social i Família, dedicat a ajudar les persones amb més dificultats. I Lima Sureda, auxiliar administrativa de la representació territorial de l'Esport de Girona, que es defineix com una persona d'acció. Algun d'ells us presentaran aquest projecte, la carpeta del ciutadà. Hola, Imma. Bon dia. Bon dia. Hola, si vas a la Generalitat a fer tràmits, no oblidis la carpeta de la discapacitat de l'avi, la carpeta de la beca del nen i tampoc la carpeta de salut. Ah, i tampoc et deixis els carnets. Quins carnets? Els carnets. Us hi heu trobat? Segurament molts de vosaltres us hi heu trobat, que alguna vegada quan heu anat a fer alguna gestió a la Generalitat us han demanat en diverses ocasions el mateix document, probablement en repetides ocasions, i heu pensat que estrany, aquest document ja l'hauria de tenir la Generalitat. Altres vegades probablement volíeu demanar una subvenció o una ajuda i se us ha passat el termini perquè no teníeu aquesta informació o tampoc sabíeu on trobar-la. Probablement heu iniciat algun tràmit i no sabeu en quin estat es troba i tampoc sabeu on hauríeu d'anar a demanar el seu estat. O segurament heu necessitat una targeta i en el moment que més falta us feia o no l'heu trobat o us l'havíeu deixada. El nostre projecte consistia precisament en això, en identificar tots aquests inconvenients i trobar una solució. I hem trobat la solució, oi Jordi? Bé, ho hem intentat. La nostra proposta és reunir gran part de la informació que té la Generalitat en un sol portal. Molts departaments, molts instituts o moltes agències de la Generalitat tenen el seu propi portal que funciona perfectament. El que passa és que sempre hem d'entrar en un, hem d'entrar a l'altre per poder tenir accés a allò concret que volem. No? Per tant, la idea és unificar-ho tot en un sol gran portal d'un sol accés, segur, on puguem tenir les coses que més ens interessen i que el ciutadà tingui tota la seva relació amb la Generalitat allà en aquest portal. Algunes coses bàsiques que hauria de tenir, ens hem plantejat però podrien haver-n'hi moltes més, és un accés ràpid al portal de GenCat, que sabeu que hi ha moltíssima informació i cada cop és més gran, informació més clara. Després, un altre accés als meus tràmits, a el que era l'antiga UBT, que cada cop incorpora més tràmits, actualment és tràmit GenCat. Aquí, a través d'aquí, directament, podríem accedir a tot allò que nosaltres estem gestionant amb la Generalitat, podríem saber com estan els nostres tràmits, en quin punt es troben, fer tot el seguiment i tenir a mà les resolucions que hi pugui haver. Després hem pensat que un altre espai que hi hauria d'haver, tant sí com no, és aquest que diu altres documents, que això seria un repositori de tots aquells documents que esmentava la Imma, que moltes vegades hem de presentar a la Generalitat quan volem alguna cosa. Per exemple, estem pensant en documents que no són de la Generalitat, però que la Generalitat necessita, com són DNIs, com són llibres de família, sentències de divorci, coses d'aquest tipus, passaports, DNIs, en fi, tots els documents d'altres administracions o particulars, o pensem en un currículum, no sé, qualsevol tipus d'informes del que sigui, que nosaltres podríem tenir aquí escanejats amb una garantia de que la Generalitat dona fe de que són vàlids i sempre els tindríem disponibles. Després hi hauria un altre apartat que seria aquest dels meus carnets, que després en parlarem més en detall, on podríem tenir accés a tots aquells carnets de la Generalitat que la Generalitat emet i que nosaltres tenim de forma física, però que els podríem tenir.
A part d'això, també hem pensat que aquest portal hauria d'incorporar un concepte de proactivitat. Analitzant el perfil de ciutadà que som, per la nostra edat, per la nostra condició laboral, el que sigui, el propi portal, si nosaltres li donem autorització, ens podria enviar avisos de que, per exemple, surt una convocatòria, de que se'ns acaba un termini, del que sigui, no? Pel mitjà que cadascú triï, SMS, e-mails, el que sigui. No? Llavors, hem fet una petita valoració, molt ràpida, no m'estenc gaire, sobre els avantatges i els reptes que ens suposa aquest gran portal. Per un costat veiem els carnets, no? Que després, ja us dic, entrarem més a fons, tenen un cost que no ens podem arribar a imaginar. Hem identificat uns 70 carnets, o carnets, targetes, acreditacions que emet la Generalitat. Alguns d'aquests són molt senzills, són senzillament un tall de cartró, sense més, imprès, però d'altres són targetes magnètiques o dispositius electrònics que, per fer un petit càlcul, no tothom té aquests 70 carnets, però imaginem que cadascú tingui una mitjana de 2 carnets només d'aquests, imaginem que cada carnet costi 1 euro d'emissió i pensem que són 7,5 milions de persones. No? Si voleu fer un càlcul ràpid, podeu veure quin és el cost de tenir en un format físic tots aquests carnets. No? Per tant, estem parlant d'estalvi, estalvi econòmic, estalvi en temps, temps del ciutadà, temps dels treballadors, també un estalvi en temes de medi ambient, perquè evitaríem aquest format físic. Tot això són avantatges que podríem tenir. I un altre gran avantatge de tenir aquest portal multiplataforma seria que sempre el tindríem disponible a qualsevol lloc. El fet de tenir tota aquesta informació nostra en el núvol no ens lliga a haver-nos de desplaçar, com també veurem en un altre projecte, a qualsevol oficina, a poder consultar tot allò que ens toca. Vam preguntar al nostre entorn què els semblaria tenir aquesta opció, no? I la resposta realment va ser molt positiva. Tothom va estar d'acord que aquest seria un avenç molt important. Per tant, tot això ho podríem resumir amb tres grans conceptes que són la simplificació, la transparència i la mobilitat. Tots són grans avantatges que tindria aquest projecte. No? Això té un cost, sí, té un cost, però pensem que abans ja se n'ha parlat, l'administració va cap aquí. Nosaltres pensem que això no és una opció, sinó que és l'opció cap on hem d'anar. Per tant, ens trobem que la ciutadania ens ho ha reclamat i els experts ens ho recomanen. Ara, aquest és un projecte que no es cenyeix únicament a la nostra experiència, sinó que és molt més gran, i per tant el que sí que ens han recomanat és que, per exemplificar-ho, ens centrem en un dels aspectes de tot aquest portal, que és el dels meus carnets, com dèiem. I aquí l'Isidre ens explicarà com funcionaria aquesta aplicació. Sí, per exemple, amb aquesta aplicació mòbil podríem tenir els nostres carnets, ja sigui el carnet de família nombrosa, el carnet de família monoparental, el carnet de pesca, podríem tenir la targeta sanitària, i ara posaré un exemple amb la targeta sanitària. Ja que funciona la recepta electrònica, podríem anar a la farmàcia i en lloc de portar la targeta física, que alguna vegada igual ens la descuidem o no la trobem, segurament que no ens descuidarem el mòbil, i el mòbil sempre, quasi sempre el portem a sobre. Buscaríem la targeta sanitària, quan entrem a la farmàcia ens identificaríem davant de la persona que ens atén amb la targeta, amb un codi de barres o un lector QR ens identificaríem. Si volguéssim un nivell més alt de seguretat, podríem rebre un codi SMS que donaríem a la persona que ens atén perquè ens identifiqués amb més seguretat. Inclús, si volguéssim més seguretat, podríem adquirir l'empremta digital. Aquest és un exemple que hem vist de l'ús de les targetes al mòbil. Imma, bon dia. Bon dia. Si vas a fer tràmits, emporta't només el mòbil i fica't la Generalitat a la butxaca.
seguit us presentaré el projecte Formularis 3.0. Aquest no em cal ni paper perquè les que el presentaran són companyes meves. Són la Núria Alguacil, la Rosa Cornell i la Carmina Solano. Elles treballen a la Gerència de Serveis Comuns, al Departament de la Presidència, i treballen amb temes de gestió d'aplicacions corporatives, manteniment de la intranet, qüestions de comunicació, i potser per això s'han plantejat determinats aspectes sobre els formularis. Bonic matí innovador a tothom. A continuació, us volem presentar el nostre projecte, Formularis 3.0. Hi hem treballat amb molta il·lusió i amb tota l'empenta que ens ha estat possible. I us volem transmetre tota l'emoció que hem sentit a tirar-lo endavant. Estem convençudes que el nostre projecte serà tot un èxit i que revolucionarà el món dels formularis digitals de les tramitacions en línia de l'Administració de la Generalitat. Endavant, doncs, posem-nos a treballar. Per elaborar la nostra proposta ens hem centrat en un tràmit en línia en concret, que és el formulari de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial. Aquest és un dels tràmits en línia que actualment és més conflictiu pel fet que molt pocs usuaris acaben tramitant-lo amb èxit. Així ho ha constatat l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la Generalitat de Girona, que pel fet que té un contacte directe amb el ciutadà ha estat una de les nostres principals fonts d'informació a l'hora de treballar aquest projecte. Tot i que ens hem centrat en aquest projecte, en aquest formulari en concret, considerem que és un projecte totalment escalable i pràcticament extrapolable a qualsevol tràmit en línia del portal GenCat. Actualment el que hem constatat és que els formularis en línia a l'Administració de la Generalitat són excessivament formals, impersonals, en definitiva són complicats. Considerem que són més propis de l'etapa analògica que de l'era digital actual. Per aquest motiu, el nostre projecte, el nostre gran objectiu és aconseguir revolucionar la manera com hem gestionat, com hem concebut fins ara els tràmits en línia a l'Administració de la Generalitat, fer-los molt més àgils, molt més intuïtius i al mateix temps desmarcar un punt de disrupció amb la relació que mantenim amb el ciutadà a través dels recursos digitals actuals i humanitzar la imatge que estem transmetent a la ciutadania. Proseguim doncs amb una breu anàlisi dels formularis actuals. Quines són les principals complicacions, les principals dificultats amb què es troba el ciutadà a l'hora d'omplir els formularis actuals que tenim en línia? En primer lloc, els formularis actuals són excessivament llargs i feixucs, massa camps per omplir, sovint amb dades supèrflues. Ho podem millorar adaptant els formularis a cada perfil d'usuari. En segon lloc, el llenguatge. El llenguatge administratiu, com qualsevol tecnolecte, és excessivament formal i burocràtic. Això pot comportar dificultats. El llenguatge administratiu pot comportar dificultats de comprensió al ciutadà. En tercer lloc, ens posem a la pell de l'usuari. L'absència d'empatia en els formularis actuals. Els formularis actuals no disposen de continguts, ja sigui textos o imatges mirall, que ajudin a l'usuari a identificar-s'hi. Conjuntament amb això, el quart punt, proporcionem al ciutadà el que necessita, disposen els formularis actuals d'eines de comunicació digitals de suport complementàries que l'ajudin a omplir el formulari? No existeixen aquestes eines d'ajut. El que volem evitar és el que passa actualment. El ciutadà es desorienta, abandona el procés i acaba per imprimir el formulari en blanc i lliurar-lo a l'OAC, l'Oficina d'Atenció Ciutadana, buscant suport per omplir-lo. I per acabar amb l'anàlisi dels formularis actuals, li podem estalviar gestions i temps al ciutadà. Amb aquest punt ens referim a la reiteració de sol·licitud de dades i d'aportació de documentació. Sovint en els formularis se'ns
reiteren sol·licitud de dades que ja hem aportat igualment documentació en d'altres tràmits i que ja té la mateixa administració. Aquí enllacem amb el projecte anterior dels nostres companys, magnífic, la carpeta del ciutadà. A partir de les febleses que ens ha comentat la Rosa, hem preparat aquesta proposta centrant-nos un cop més en el registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial. A grans trets el que podem destacar és que plantegem un disseny molt més actual que el que tenim ara en els formularis, amb menys càrrega institucional, amb un disseny adaptatiu, que el que vol dir és que ens adaptem a tot tipus de dispositius, independentment que siguin ordinadors, tauletes tàctils o telèfons intel·ligents. També defugir dels PDFs actuals i optar pel llenguatge HTML, el que permet és un blocat automàtic de les dades, i al mateix temps fer-los accessibles per persones, independentment que tinguin qualsevol tipus de discapacitat física o sensorial. Si entrem al detall, doncs el que preveiem en primer terme és una humanització en general del procés, a través dels continguts, a través d'imatges, a través de textos, a través d'un llenguatge més planer. El que pretenem és que els ciutadans s'identifiquin amb el procés i que, per tant, doncs, se sentin identificats amb el públic a què ens adrecem i que fa referència a cadascun dels formularis. Al mateix temps, també preveiem acompanyar els ciutadans durant el procés d'omplir el formulari amb un seguit d'eines que estem segures doncs, que els ajudaran a omplir el tràmit amb molta facilitat que l'actual. Per exemple, els hi facilitem un accés al 012, ja sigui a través del xat o bé del telèfon. Els hi donem accés a les xarxes socials, que creiem que també ha de ser un bon canal doncs, per atendre els ciutadans. Plantegem també vídeos tutorials, que en cas de formularis que requereixin certa complexitat, doncs també els donem instruccions per elaborar-los, una pàgina de preguntes freqüents, i també els donem l'opció, a través d'un sol clic, doncs, demanar cita a l'Oficina d'Atenció Ciutadana del seu municipi. Bé, ara a continuació ens posarem un petit vídeo d'un exemple pràctic, que és el cas de Miquel. Em dic Miquel, tinc 52 anys, estic divorciat, tinc 3 nanos menors d'edat, treballo en una empresa d'operari i tinc mobilitat reduïda. Necessito un habitatge de protecció oficial. Em dic Miquel... D'altra banda, també hem volgut incorporar un petit rellotge. Al marge esquerre superior hi ha un rellotge que serà el temps estimat que en Miquel s'ho posarà emplenant les dades en el formulari. Òbviament cal recordar, tal com ha dit la Carmina, que qualsevol problema que tingui durant el procés o qualsevol dubte podrà utilitzar aquestes eines de suport. Bé, a mesura que en Miquel vagi avançant en el que és els passos, doncs anirà... s'anirà adaptant al seu perfil. Per exemple, en Miquel era una persona amb capacitat reduïda. Només pel fet d'haver marcat que sí, se li despegarà una sèrie de preguntes com l'altre ciutadà, quan marqui que no, ja no li apareixerà. També el que volem és que, a part de que se li adapti tot el seu perfil, doncs en Miquel, un cop que hagi omplert les dades, li sortirà la documentació que ha de portar. En el seu cas, per exemple, doncs haurà de portar la sentència de divorci. Recordo que era una persona divorciada, haurà de portar el títol de família nombrosa, tenia 3 fills, i haurà de portar el certificat de persona reduïda, però també tenia una disminució. A part, també el que volem és lligar-ho i que ja en Miquel pugui demanar cita prèvia a l'Oficina d'Atenció Ciutadà i així ja directament agendar 2 dies i hora per presentar la documentació. I per acabar, bueno, una altra cosa que volem és que hi ha una pestanyeta on
En mi cas, igual, doncs d'autoritzar l'administració a que nosaltres consultem a FICA el document que ja disposa l'administració. I ja per acabar, doncs, en mi cas té l'opció o d'imprimir la sol·licitud o bé de consultar a l'estat del seu tràmit. Vull dir, aquests són uns avanços que ara mateix en els formularis actuals no hi és. Bé, doncs ara anem a veure l'experiència d'en Miquel amb, aquesta simulació que va fer del formulari de tràmit. Ja he fet els tràmits a través d'internet. La veritat és que ha sigut molt més fàcil del que pensava. Ara només tinc que agafar els impresos que he tret i portar-los a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de la Generalitat de Catalunya de Girona. Espero tenir sort i aconseguir l'habitatge. Felicitats, doncs, Miquel. Per acabar ja i com a conclusió, us volem enumerar els 6 principals beneficis del nostre projecte. En primer lloc, apropar l'administració al ciutadà mitjançant l'humanització dels tràmits electrònics. Acompanyar el ciutadà en el procés d'omplir formularis a través de les eines de comunicació digitals de suport. Agilitzar el tràmit tant pels ciutadans com per la mateixa administració i adaptar els formularis a qualsevol perfil d'usuari i al mateix temps, com hem dit, doncs, també a tot tipus de dispositius. Volem ampliar que qualsevol ciutadà amb les opcions mínimes de les noves tecnologies pugui arribar a omplir amb èxit els formularis online. I d'altra banda, assolir l'èxit completant la sol·licitud. D'aquesta manera, l'usuari incrementarem la seva satisfacció des de l'administració. Aquest és el nostre projecte. Uau! Us ha commogut? Quin formulari preferiu per la nostra administració? En blanc i negre, en el pretèrit blanc i negre, excessivament formals i rígids? O bé us decanteu pel nostre, policromàtic, empàtic, amable, dinàmic, 3.0. Estem convençudes que esteu tots amb nosaltres. Endavant, doncs. I tot seguit us faran ara una proposta innovadora per gestionar el talent intern. I qui us el farà serà la Susi Rodríguez, la directora dels Serveis Territorials de Governació i Relacions Institucionals a Girona. Perdoneu. La Desiree Mascorra, que ha participat també en el projecte fomentant la gestió comuna dels serveis, en concret, amb els temes de personal. I l'Anna Torró, del Departament d'Ensenyament, que té un lema molt especial. Divertit és el contrari d'avorrit, no de seriós. A veure què diuen. Bon dia a tothom. Estaria bé que sortís. A veure, la nostra proposta parla dels tresors ocults. Els tresors ocults, el que volem fer nosaltres és fer emergir aquell talent que està bastant baix dintre de l'administració. La tenim aquí al directe, eh? Molt bé. Per explicar-ho, hem pensat primer que fa un conte simbòlic, inspirat en el llibre L'alquimista de Paulo Coelho. Aquest llibre ens explica la història d'un pastor andalús que està amb el seu ramat i un bon dia se queda adormit en una església abandonada. Llavors té un somni recurrent, que trobarà un tresor amagat en unes piràmides. Pregunta amb una gitana, la gitana li diu, mira, doncs has d'anar a l'Àfrica, a Egipte. Pregunta amb un altre senyor, que es troba al carrer, un senyor molt estrany, que li diu que és el rei de Salern. I diu, el que has de fer és que això és una senyal i per tant ja has d'anar. I complim la teva llegenda personal. Es ven les seves ovelles, travessa i se'n va cap a l'Àfrica. Allà li passa de tot. Resumirem ràpid, no? El roben, ha de treballar, ha de travessar un desert, però també coneix persones molt i molt interessants. Entre elles trobarà el seu amor, la Fàtima. I coneixerà l'alquimista. L'alquimista li ensenyarà alguns dels secrets de l'alquímia, però també li dirà, guaita, tu el que has de fer és fer allò per prendre una decisió que et diu el cor. I ell, doncs, va buscar el tresor. Quan arriba allà, comença a excavar,
el venen a robar. I diu, home, no, no em robeu encara, que encara no l'he trobat. L'estic buscant. I el cap li diu, escolta, perdona, aquest tresor està amagat a Andalusia, en una església abandonada, allà on hi solen quedar-s'hi a dormir els pastors amb les seves ovelles. Com entendreu que el conte acaba molt bé, trobem el tresor, recuperem la Fàtima i tot és fantàstic, però el que volíem expressar de nosaltres és que a vegades busquem lluny el que tenim al costat. On som en aquests moments a l'administració? Bueno, hem passat unes proves, unes oposicions, per les quals ens hem preparat amb uns coneixements, hem demostrat unes habilitats, i a partir d'aquí ens hem posat en una capseta d'aquestes, en un grup tal, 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 tal. Alguns de vosaltres segur que, a més, ja portàveu una motxilla amb més coneixements dels que se us demanaven, però bueno, no se us demanen. I altres, doncs, amb el temps, hem anat estudiant, incorporant nous coneixements, que també els tenim a dintre nostre, però normalment no compartim. Què volem el nostre grup? El nostre grup volem fer emergir aquest talent ocult i oferir-lo. Un iceberg mostra una octava part per sobre el nivell de l'aigua. Potser nosaltres també mostrem una part així de petita, l'altra la tenim submergida. Tot aquell conjunt d'aptituds, facultats, capacitats que hem anat adquirint i que per la nostra feina no se'ns demanen. Hem pensat per això, per explicar això del talent, perquè és complicat. I no ens en tenia ningú quan vam començar a parlar d'això. És una miqueta diferent. Però busquem fonaments teòrics per donar-hi una sèrie de seriositat. I ens hem basat en dues teories. Una és l'Elemento, de Kim Robinson, i l'altra, les intel·ligències múltiples, de Howard Gardner. Quin és el meu talent? El que ens diu l'element molt resumidament, el teu talent és quan tu estàs en allò, ho entenc, m'apassiona, ho vull fer i trobo on fer-ho. És on s'ajunta la capacitat, la vocació, l'actitud i l'oportunitat. De fet, és allò que fa que fluïm. Quan estem fent les coses, se'ns passa el temps i no ens en entenem. Quan fem allò que realment és el nostre element. I les intel·ligències múltiples ens treuen aquella idea de que hi havia un coeficient intel·lectual amb el qual ens van mesurar molts, que si no arribaves a 100 anaves a lloc una mica malament, de 100 a 115, mira, ja bé, a partir de 115 ja la cosa pintava molt bé, 140 ja ets un superdotat. No? Aquí la teoria ens diu, no, és que tots tenim 8 intel·ligències, 8 capacitats cognitives, que uns tenim més desenvolupats que altres, la lingüística verbal, la musical, la corporal sinestètica, no? Aquesta que tenen els ballarins i la gent dels esportistes, també els cirurgians, perquè saben trobar el lloc del cos, els naturalistes, la visual espacial, una de típica d'aquesta que tenen els pilots i els navegants, la lògica matemàtica, i després en tenim dues, que és la intrapersonal i la interpersonal, una que et fa relacionar amb els altres i l'altra coneix de tu mateix, que el que juntetes són el que és ara la intel·ligència emocional tan de moda. Perdó, és que no cal que segueixis perquè estàs parlant de mi. A veure, jo tinc un talent innat d'entre d'altres, que és interrompre les presentacions. Per exemple, de ben petita, era una cosa, mira, que m'apassionava i a casa, quan em portaven a una presentació, havia de sortir i havia de parlar. Perquè quan has començat a parlar de talent, de capacitat, és que m'hi he vist tan reflexada. Quan has parlat d'intel·ligències, que més a més has dit que eren múltiples, aquesta sóc jo. Mira, jo me presento, jo treballo a Girona, als serveis territorials d'ensenyament. No sóc de Girona i vaig a treballar cada dia en tren. Llavors, mira, aquesta aventura que jo començo al matí, que saps quan començo, que moltes vegades no saps com s'acaba, doncs aprofito per anar explotant doncs, tots aquests talents, aquestes habilitats que tinc. Quan surto de casa, jo sempre vaig preparada, amb una petita bossa, no saps mai, quan pots trobar un moment, doncs mira, per començar a conèixer gent en el tren i anar explorant totes les teves habilitats, i mira, el paraigua que no la falti mai, a veure un moment, què tinc aquí, això quan vaig a l'estiu amb tren m'he d'abrigar, quan vaig a l'hivern amb tren, de vegades hi plou fins i tot a dins el vagó, i et agafa per fora. Ai, mira, això ho vaig fer, perquè et sé fugir. Jo aprofito l'estona, et dono el tren per, mira, fer una mica de postura. Tinc altres aficions, com són, per exemple, doncs, escoltar música, molts de vosaltres també, de
deveu tenir aquesta afició o aquest talent. També m'agrada molt llegir, faig sudocus, per l'amor de Déu, me dedico a tot tipus de lectura. Qualsevol tipus de lectura és molt important, s'ha de conèixer bé tots els fans. Últimament m'he dedicat a la ciència ficció, això va ser per mi, no m'ha dit el fet que és senyor. També el dia abans de la presentació a Girona vam fer una dinàmica i la gent ens va apuntar els seus talents. Ens van sortir moltíssim, de temes, doncs, de fer fotografia, idiomes, cantar, ballar, dibuixar, moltíssims. No te'ls podria dir tots, però ja els tenim tots ben apuntats. Hi ha molt, molt. Però una vegada tens tota aquesta informació, tot aquest cúmul de talents, d'aquestes aptituds que no són només anar a treballar, sinó d'altres que té personalment la gent, com ho gestiones tot això? Bé, tenim una proposta de gestió del talent que us presentarem ara, i presentarem a l'Anna també, a veure si li agrada. Proposem muntar una àgora pública on voluntàriament la gent pugui apuntar-se aquelles coses, aquells talents que voldria compartir amb la resta de la comunitat. I això també teníem pensat fer-ho amb un sistema app perquè fos senzill i dinàmic per poder-ho consultar. Molt bé, molt bé. Pues clar, tot això és una feina que no es fa sol, evidentment. Però no. No. Calla. M'has llegit el pensament. No tindràs aquest talent, aquesta capacitat de poder llegir el pensament. Intuïtiu soc, però oh. Bueno, vaig fer-ho. A veure, el que hem pensat és que teníem que necessitar un grupet de 3-5 persones que anés a trobar-se amb grups reduïts
de los nuestros departamentos para explicar los IBS del talent. Porque en la pregunta aquella que te comentaba, van ver que la gente se despista una mica. Que le preguntes quién es el teu talent, ¿no? Ya por eso hemos hecho una mica de introducción de teoría, ¿sabes? Sí. Pero bueno, en principio, aquests dinamizadores haurien d'anar a grups reduïts, posar-los en contacte també amb les persones que necessiten i els que ofereixen. Sí, i fer una mena de xarxa. Està molt ben pensat, però nosaltres som administració, eh? I tot això volem reflectir, no ho sé, en paper, d'alguna manera, que quedi... Sí? També ho has pensat? També ho he pensat. Hem pensat diverses coses, com les coses a nivell de funcionariat, el reconeixement d'aquesta feina, que seria una feina, doncs, diguem, que surti una mica de la nostra dia a dia, no? Llavors voldríem pensar en que això es pugui reconèixer curricularment, que es tingués en compte en el moment de fer concursos per ATRI, que pogués ser una puntuació, i també volíem demanar aquí a l'Escola d'Administració Pública si es podria deixar que aquestes persones fessin formació especialitzada d'aquests talents seus per poder-los desenvolupar millor i llavors per què no donar alguna classe. T'agrada això? A mi és que si em deixes parlar, és que no callem. Què més et dius? Quin dubte tens més? És que no ho sé, tot això, com ho heu posat en pràctica, ho heu posat... Què n'heu tret de tot això? Què pensem treure més aviat, eh? Aviam, però s'ha de començar per un cop i l'altre per després poder-ho, si hi ha resultats, implementar-ho més. Nosaltres aquí en principi el que volem destacar és el valor. El valor creiem que és més important, és el mateix que aporta cada treballador en l'organització i després també que això ens generarà beneficis. Beneficis a nivell particular, evidentment, però també beneficis a l'administració, que seria el que en diem el win-win. Per l'administració pot trobar el talent que va buscar fora, pot tenir a casa i a més li pot sortir força més econòmic i presumir-ne també, per què no? I per de cara als treballadors és una experiència nova, coneixes els companys, millores el clima laboral, motivació, voluntariat, hi ha tants beneficis i tants valors aquí posats que estem convençuts que ha de ser un èxit. Esclar, segur que hi ha d'haver algun cas, algun exemple... Tenim un parell d'exemples ara que ho dius, és veritat. Teníem un... Tu saps aquest calendari tan maco que ens passa? Ah, sí, el que tinc sobre la taula. El calendari anual. L'anual. El Tom, dissenyador gràfic, que és un noi que treballa en empresa i ocupació. I per la festa de Nadal, vam fer aquella festassa, la noia que cantava gospel és de presidència. El que tocava el calendari és d'agricultura. I la presentadora és una noia que es diu Anna, que és d'ensenyament, que ho va fer genial. Per acabar, Anna, si t'assembla, perquè no estem pesats en aquests senyors, només aquí deixeu-vos una frase, la cooperació és la convicció plena que ningú pot arribar a la meta si no hi ha d'haver-hi tots. Ai, mira, doncs parlant de si hi haurem tots. Tant que ja m'hi haurem fet, jo m'ho dic, els departaments, els senyors, els senyors, els senyors, els senyors, El següent grup es diu l'administració a casa. És un grup que s'ha basat en la humanització de l'administració i la proximitat envers el ciutadà. Aquest grup el conformen l'Estefania Fentes, tècnica de gestió del Departament de Governació i Relacions Institucionals, en Josep Maria Sánchez, tècnic d'Assumptes Econòmics del mateix departament, la Dolors Tarrés, auxiliar administrativa del Departament d'Ensenyament, i la Jenny Xufré, que gestiona aplicacions corporatives al Departament de la Presidència. Endavant amb l'administració a casa. Sí? Se'm sent? Abans de tot, localitzar l'Anna, la que rebenta les... Aquí, val, quieta, eh? Si vols participar, perfecte, eh? Però no a meitat de conferència ni res d'això, eh? Després. Sí? Perfecte. Sí, gràcies. Perfecte. Doncs, si vols posar el vídeo. D'acord amb els paràgrafs anteriors, i vista la llei 11/2009 de 6 de juliol sobre regulació administrativa dels espectacles públics i les activitats recreatives, modificada per la llei
2011 de 29 de desembre de simplificació i millorament de la regulació normativa, la llei orgànica 1/1992 de 21 de febrer sobre protecció de la seguretat ciutadana, el decret 278/1993 de 9 de novembre sobre procediment sancionador d'aplicació als àmbits de la competència de la Generalitat, la llei 30/1992 de 26 de novembre de 1992 de règim... D'acord, d'acord, no es preocupi. Ha entès alguna cosa? No. D'acord. Segur que molts de nosaltres ens ha passat, i més la gent gran, no? Doncs com en Daniel, de 70 anys, jubilat, molts de nosaltres ens hem trobat doncs, això, no? Rebem una notificació, una resolució, comencem a llegir, al principi ens costa una mica, després ens costa una miqueta més i al final acabem dient, poder que m'ho torni a llegir. Llavors, precisament per evitar això, aquest problema, que nosaltres en realitat veiem com un repte o una oportunitat de millorar el servei, precisament per això nosaltres hem plantejat aquest projecte, que és la Generalitat a casa per la gent gran. És una manera d'apropar-nos al ciutadà, d'oferir un servei més descentralitzat i, per tant, evitar aquesta visió que té o aquesta percepció que té el ciutadà de que l'administració és aquell ens burocratitzat on els funcionaris només pensem en l'hora d'esmorzar i aquestes coses. Llavors, per què ens hem centrat en aquest sector, en la gent gran, en aquest col·lectiu? La Dolors us explicarà exactament per què. Dolors? Gràcies, Estefi. Nosaltres ens centrem en la gent gran. Per què? Doncs a la província de Girona hi ha més de 127.000 persones majors de 65 anys. Aquest número va en augment i tots nosaltres formarem part d'aquest sector. Tots volem ser independents i com més aviat millor, però ve un moment que l'agilitat física i intel·lectual és més lenta, per això ho llegeixo. Hi ha dificultats amb la mobilitat i amb les noves tecnologies i en conseqüència amb les gestions telemàtiques. La comprensió lectora del llenguatge administratiu és molt carregosa, sovint costa d'entendre, i veuen mal de caps i cèntims, fins que algú els ho explica bé. El detall de com funciona l'administració els és desconegut i pot provocar inseguretat. Necessiten el funcionari físic, no la màquina. Tot això, a partir dels 80 anys, encara és més dificultós. L'administració té sentit perquè existeixen els administrats. La Generalitat vol i ha de servir-los a tots. Doncs hem d'arribar a qui no arribem. I com? Amb una oficina d'atenció ciutadana mòbil. Hi ha deixalleria mòbil, hi ha biblioteca ambulant, metge, infermera, assistent social. Per arribar a aquest sector i poder pal·liar les necessitats a les persones sense que hagin de mobilitzar el seu entorn o els veïns. L'Ajuntament de Palma de Mallorca té unitats mòbils de gestió acostant l'administració al ciutadà, oficines d'atenció ciutadana amb mòbil. Amb una presència més activa davant dels ciutadans perquè puguin ser autosuficients, augmentarà la seva confiança, millorarem la seva qualitat de vida, estalviarem desplaçaments, realitzant tràmits a la porta de casa i millorarem la imatge de l'administració pública de cara als usuaris. Seria l'equilibri ideal entre la Generalitat i aquest sector de la ciutadania de la qual en formarem part. Fins ara han vingut, doncs ara anem-hi. I en Josep ens explica com. Gràcies, Dolors. Aviam, per oferir aquest servei ens arribarem als municipis de més de 1.000 habitants, que a la província de Girona són 129. I per fer això ens caldran 3 informadors, 3 vehicles de parc mòbil tres ordinadors portàtils, tres terminals de punt de venda, tres unitats de registre i tres telèfons mòbils. Tot això té un cost de 70.000 euros per la Generalitat, però suposa un estalvi pels ciutadans de 90.000 euros, el que suposa un benefici econòmic de 20.000 euros, però per la gent del territori un benefici calculable. També disposarem d'una web que l'hem anomenat Generalitat a casa, on hi ha un calendari de visites,
i els divendres estarà per atendre's de l'oficina. Així, en tot el mes podrà passar tot el seu territori i podrà passar tot el seu territori i en la resta dels informadors els faran de tota la província. Ara a la Geni us oferirà les conclusions. Gràcies. Bon dia. Aviam, el nostre grup de treball, com veieu, no ve a presentar-vos cap prototip, cap maqueta ni cap nova eina tecnològica. Ve a proposar-vos un nou servei públic, una nova manera de treballar, més adreçada al ciutadà i sobretot més humana. I per què? Doncs tenim recursos, la Generalitat de Catalunya té uns recursos que sovint no arriben a qui han d'arribar. El ciutadà no ho sap i es queden allà. És un problema, no arribem a qui hem d'arribar. M'atreviria a dir que tots els que estem aquí dominem les noves tecnologies, però tots ens farem grans. I aquestes tecnologies que dominem i que ara no suposen cap problema envelliran amb nosaltres, quedaran obsoletes i no en sabrem. Llavors, què vol la Generalitat a casa? Vol oferir un qui, aquella persona que ens pugui ajudar, que quan siguem grans ens pugui explicar. I ara hi ha un gruix de gent gran que ja ho necessita. Volem oferir aquella persona que quan aquell ciutadà llegeixi decret, resolució, procediment i aquestes paraules l'angoixin, el pugui ajudar. I ens vam plantejar amb qui havíem de parlar i qui millor que la gent, els agents implicats en aquest projecte. Per una banda, ens vam entrevistar amb la tècnica de benestar del municipi de Sant Gregori, que és un municipi proper a Girona, petit, i li vam explicar el projecte i ens va dir: "Que bé, perquè podré deixar fer feina que no em toca per dedicar-me a la que sí em toca." I és que moltes vegades els tècnics dels ajuntaments assumeixen tasques que no els hi corresponen. Però clar, no li podem dir al ciutadà: "Miri, agafi el cotxe i vagi-se'n a Girona perquè no és competència meva." Després també ens vam entrevistar amb un alcalde, el de Sant Martí Vell, també ens va rebre la regidora de Benestar, i un grup d'avis i àvies, veïns del poble, disposats a escoltar el que els estàvem dient. Els avis, pobrets, van quedar al·lucinats de que hi haguessin potser recursos que no els arribessin i que hi hagués informació de la que no en tinguessin cap coneixement. Per què? Perquè tenim aquest problema, no arribem a qui hem d'arribar. Llavors, vam parlar també amb les informadores tramitadores de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de Girona, que són les persones que controlen i tenen coneixement del màxim de tràmits que hi ha a la Generalitat de Catalunya. Els hi vam presentar el projecte i els van preguntar què els hi semblava. I ens van dir que els hi semblava molt bona idea i algunes d'elles fins i tot es van oferir voluntàries que si el projecte es tirava endavant els agradaria participar-hi. Llavors ja ho tenim. Tenim la gent que tenim ganes de fer-ho, tenim les eines, tenim un parc mòbil a la Generalitat de Catalunya a Girona i tenim les ganes de fer-ho. La Generalitat a casa és possible, intentem-ho. Moltes gràcies. Com hem vist en anteriors projectes, la tecnologia és una part molt important d'aquests prototips d'innovació que s'estan proposant. En el següent també ho serà, veureu per què. El projecte s'anomena Pagar Millor i és una proposta d'implementar un sistema integral de serveis a la Generalitat. Us l'explicaran la Montse Fuster, informadora i tramitadora de l'Oficina d'Atenció Ciutadana Girona, i la Cati Parra, cap de secció de gestió de l'àrea econòmica, recursos humans i organització del Departament de Cultura. Ella precisament m'explicava com el Departament de Cultura, no sé si ho sabeu, està en un edifici a prop de la Generalitat de Girona, però aquest servei no està integrat en el nostre edifici. Per això em comentava que la seva experiència demostra que la participació Girinova no va lligada exclusivament a un espai, i ella n'és la mostra. El projecte s'anomena Pagar Millor i està adreçat a buscar mitjans més eficients de pagament perquè el ciutadà pugui fer de manera més àgil els seus pagaments de taxes, impostos, etc. amb l'administració. Està avalat amb una feina de camp, amb un treball de camp i en recolzen dades numèriques que demostren que aquest projecte és viable. Com bé deia aquest Nobel britànic, deixa de pensar en termes de limitacions i comença a pensar en termes de possibilitats. I això és el que hem fet, pensar en les possibilitats. I què ens ha inspirat, Cati?
El nostre focus és la ciutadania i la nostra manera de fer. I què millor que a Girona, on es troben tots els departaments de la Generalitat en un sol edifici, menys cultura, que i bé sabem que és treballar de forma coordinada en equip i de manera transversal. Què ens hem trobat, Montse? Doncs bé, nosaltres ens hem trobat amb una problemàtica, els tràmits que tenen associat un pagament, tot i que la majoria ja tenen una carta de pagament que es pot fer via telemàtica, hi ha alguns casos que són susceptibles de millora i aquí us hem posat uns exemples, potser els més significatius, els que ens ensenya millor el que ens hem trobat. Jo que conec de primera mà és el tràmit a les inscripcions més senzilles del Registre de la Propietat Intel·lectual, on l'usuari pot fer la inscripció online, però en el moment de pagar la taxa s'ha de desplaçar a Girona, a serveis territorials. Imaginem un ciutadà de Camprodon que ha pogut fer la inscripció via telemàtica, però quan ha de fer el pagament agafa el cotxe, vine cap a Girona, als serveis territorials, a pagar la taxa. És una despesa de temps i de diners. Jo us parlaré d'alguns tràmits vinculats amb jocs i espectacles o d'interior amb seguretat privada, que tot i que sí que existeix una carta de pagament, aquesta només es pot fer amb una entitat bancària concreta. Aquesta entitat bancària a més ens marca una hora i un dia concret de pagament i si es fa des de casa només es pot fer si ets client d'aquella entitat. O un altre exemple, el certificat del Registre de Professionals de l'Esport, on prèviament el ciutadà ha d'anar al banc, fer l'ingrés, no hi ha carta de pagament, ha d'anar al banc, fer l'ingrés i després anar a l'oficina amb el justificant d'haver fet l'ingrés per iniciar el tràmit. Jo ara us parlaré, per finalitzar aquests exemples, uns casos relacionats amb ramaderia, que l'usuari ha de pagar taxes molt i molt petites, d'1,20 €, de menys d'1 € per moviments d'animals, per mort d'animal, per naixement d'animal, i són taxes molt recurrents però molt petites. Però tot i així, Cati? Tot i així, la majoria dels tràmits que porten associat un pagament ja tenen carta de pagament. Ara bé, cap d'ells es pot pagar en efectiu a l'Oficina d'Atenció Ciutadana. I a més ens queden a millorar tots aquests serveis que us hem exposat alguns exemples. Què volem fer, Montse? Doncs bé, d'entrada homogeneïtzar el sistema de pagament. És imprescindible que hi hagi una carta de pagament en tots els nostres tràmits. Amb això què aconseguim? Que si el ciutadà l'està fent via online des de casa, pot decidir o bé pagar-la en aquell moment o anar amb una entitat bancària i si aquesta carta de pagament l'estem generant des de l'Oficina d'Atenció Ciutadana, doncs que el tramitador, informador tramitador, li pugui cobrar amb targeta bancària o amb efectiu. I ara direu, i com es fa això amb efectiu a l'Oficina d'Atenció Ciutadana? Doncs implantant un sistema de pagament integral. Aquest. Com? Aquí us presentem el prototip. Sí, és que no crec que càpiga, Catherine, sí. Aquí. No sé si el veiem. És un caixer molt intuitiu. El que volem és que el ciutadà, un cop té la carta de pagament, acosta a la carta de pagament al lector de codi de barres i després tria què vol pagar, si vol pagar en efectiu, si vol pagar amb targeta de crèdit, si vol pagar amb el mòbil i inclús si vol pagar amb una espècie que hem pensat de targeta amb un ED recarregable per aquells casos de les taxes tan petites del Departament d'Agricultura. I segurament ara pensareu la majoria de vosaltres, i per què? Quina necessitat si avui tothom anem amb una targeta dintre la butxaca? Doncs no, això no és realment així perquè ens trobem encara amb molt col·lectius, com pot ser el col·lectiu d'immigració, gent gran, gent del sector de la ramaderia, que no tenen efectiu. I perquè explicar una miqueta què ens trobem és, per exemple, l'informe d'estrangeria que generem a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, que tenen una taxa, el 100% dels nostres usuaris, evidentment, són immigració. Doncs m'atreviria a dir-vos que d'un, dos màxim de cada 10 que tenem tenen una targeta per pagar. La majoria vol fer-ho amb efectiu. Imagineu-vos aquella taxa d'1,20 €, aquell ramader que ve d'un poblet de la Garrotxa a les 4 de la tarda, perquè, com sabeu, la nostra oficina està oberta de 9 a 5 ininterrompudament, i la seva oficina comarcal ja està tancada i es troba amb 1,20 € que no pot anar-lo a pagar perquè la caixa està tancada. Aquest ramader s'ha d'esperar el dia després, ha d'anar a una oficina bancària i tornar a l'oficina a fer aquest pagament. I més ara, a les darreres setmanes, ens hem trobat un problema sobrevingut amb el pagament de targetes, que moltes oficines han posat uns filtres de seguretat molt i molt estrictes i ens demanen al tramitador que li demanem a l'usuari un codi via targeta de coordenades o un codi via SMS. Amb això, amb aquest caixer, tot això ho evitaríem.
¿Y qué podrían hacer? Entonces, después, apropar el sistema de pagamento a todas las comarcas gironines. Un cop vist la prueba pilot, que sería la oficina de atención al ciutadà de Girona, aprofitaríamos toda la xarxa de oficinas de la Generalitat de que disposem a las comarcas y lo podríamos anar implantant. ¿Y por qué no? Si funciona, a toda Cataluña. I tant. ¿Y qué necesitamos por todo esto? De entrada, simplificar. Y ahora mateix tenemos el marc legal, amb la nueva ley 16/2015, que se va aprovar el juliol, de simplificació de l'activitat administrativa, que no tan sols ens empara, sinó que ens impulsa a fer-ho. Després, també us necessitem a tots vosaltres. Necessitem la implicació de tots els departaments perquè tots puguem treballar de manera conjunta i coordinada en aquest tema. Disposar de recursos interns i externs. Interns ja veieu que els teniu. Una bona mostra és aquestes presentacions d'avui. Però necessitem els externs, necessitem que ens doteu de partides pressupostàries per aconseguir el software, el caixer, etc. Però què n'obtindrem? Doncs que es visualitzi que l'administració pensa realment en el ciutadà. I de fet, vam tenir instal·lat uns dies aquest prototip a l'oficina d'atenció al ciutadà i vam realitzar una sèrie d'enquestes. I el que més valoraven els ciutadans era que funcionaris estiguessin treballant i implicats per millorar-los l'atenció i facilitar-los els tràmits. Després, simplificació dels tràmits. I com bé ha explicat abans el delegat del govern, a Girona sabem que això és possible amb el projecte GIU, que, com ja us he dit, ens hem implicat uns quants departaments i ara està funcionant i sembla que molt bé. Modernització de l'administració pública. No pot ser que en alguns tràmits estiguem ja encara instal·lats al segle XX i, per què no dir-ho, al segle XIX en alguns. I finalment, la satisfacció de la ciutadania envers el servei prestat. I també hi ha, com tant ha explicat el delegat com la senyora Rodeja, a la ciutadania això ja ho està percebent, perquè només cal veure les enquestes que ens han fet aquest passat mes de juliol. Per tant, hem de mantenir aquest nivell i, si no, més superar-lo. I tot això, Cati, ho farem amb entusiasme. I per acabar ja amb l'última presentació de l'últim prototip, aquest és el que segurament defineix més l'esperit amb el que hem treballat durant tot aquest temps. Es tracta del grup MESCO, MES Coworking. Hi han treballat la Cristina Meléndez, del CatSalut, que es considera compromesa en la innovació, generadora de nous projectes i acceptant nous reptes. L'Helena Romagós, del Departament de Cultura, és una treballadora activa i a la recerca constant de motivacions i emocions a la feina. I finalment la Maica Rubinat, de la Secretaria General de l'Esport, és generadora de moments saludables. Us deixem amb l'últim projecte, amb el coworking. Gràcies. L'hora de l'aperitiu, eh? Bona tarda. Què, no es va? Ah, què m'he deixat? Sí, gràcies. Bona tarda. Quan nosaltres vam començar a pensar que volíem vincular-nos en aquest projecte del coworking, clar, primer de tot vam dir anem a assabentar-nos exactament de què es tracta el coworking, que no sigui que ho tinguem mal entès. Ens vam treballar la imatge, això sí, vam pensar en ficar un logotip, potser estem a l'administració, sempre pensem en els logotips, i vam pensar hem de buscar-nos una imatge que potser ens identifiqui amb el coworking. I aleshores vam buscar aquesta imatge, que és la que veureu reflectida al llarg de la presentació, que són com dues persones per nosaltres, diferents, que se relacionen, i amb un signe positiu de coses que passen, i per nosaltres són positives, més co. A veure, sobretot quan vam dir que què és el coworking, vam pensar en l'expertesa, és a dir, quan comencem projectes nous, pensem sobretot no ens equivoquem, és a dir, anem a partir d'on no ens hem de posar, és a dir, què no és el coworking. Vam sortir fora, vam conèixer gent que hi treballa, i aleshores també vam parlar amb assessors, gràcies a Ricard Faura, que ens va ajudar molt en aquest sentit, i ens va dir, sobretot no us equivoqueu, perquè el coworking no és que busqueu ara un espai aquí en aquest edifici fantàstic que teniu a la Generalitat de Girona, que estigui buit i el poseu mono, amb cadires, plantes, que tingui llum, que hi hagi sofàs. No busqueu espais buits i els ocupeu, perquè això no és el coworking. Aleshores, clar, què és el coworking? Indagant una miqueta més, que ens vam donar compte que el coworking és quelcom que passa
en las personas. Es decir, en aquests espais buits, que potser es que hi col·locarem cadires i taules i després potser la Cristina ens explicarà una mica millor què hi ha de passar-hi, sobretot han de passar relacions interpersonals, és a dir, ens hem de trobar les persones. I les persones que ens hi trobarem formarem una comunitat, perquè el coworking és això, la filosofia és que es troben persones que formen una comunitat i a dins hi passen coses, comparteixen coneixement, col·laboren entre ells, fan treball de projectes conjunts... És a dir, que sempre anem allà a les persones, però anem encara una miqueteta més allà. És a dir, perquè no ens equivoquem bé i realment, diguem, aquí ara estem treballant en un projecte de coworking. Coworking l'entenem com aquest espai intermig de què? Treballar sols, com a professionals independents que som, cadascun al seu departament, jo en aquest cas Secretaria General de l'Esport, la meva feina és promoció de la salut a través d'activitat física, jo amb lo meu ja estic treballant. Treballar en conjunt, que és el Working Together, que és jo, dintre de la meva promoció d'activitat física, treballarem cultura amb l'Helena, intentarem veure de quin moment la mobilitat pot ser més activa dintre de les biblioteques, a cultura, o me n'anirem la Cristina al CatSalut i mirarem com des de l'atenció primària els metges encara poden receptar que la gent es mogui més. No? Que ara potser ho hauríem de fer quan de rato portem sentats, potser ens hauríem d'aixecar i seure. Vale, no ho farem, però potser ho hauríem de fer, eh? I això es treballa conjunt, és a dir, fer transversalitat interdepartamental, la fem. Sabem trobar-nos, perquè som professionals independents, que sabem trobar-nos per sumar i crear projectes que poden ser molt interessants de cara a la ciutadania i de cara a nosaltres. Però sobretot hi ha aquest espai del mig que és el coworking. Què passa de diferent aquí? Que no ens trobem els mateixos? Sí, però per crear uns altres projectes comuns, que és el que ha passat aquest matí aquí. Amb tots els nostres companys. Hem parlat 6 projectes, hem fet coworking, hem estat treballant de forma independent com a professionals que som, però portant la nostra expertesa dintre del que creiem possible, però sobretot per crear coses noves. Perquè al final en aquest espai de coworking o el coworking han de passar coses, que és la creativitat. I aleshores sí que serà important l'espai, però després us en parlarà més la Cristina. Però per mi el més important, i penso que ha de quedar clar aquí, que al final fer coworking és relació entre les persones i han de passar coses en les persones. Hi ha d'haver una aptitud, hi ha d'haver un compromís i hi ha d'haver un esforç. I això ens convertirà en coworkers i l'Helena també ens ho explicarà. Però clar, nosaltres el que volem és obtenir, fer com d'una manera diferent, és a dir, per obtenir resultats diferents hem de fer les coses de manera diferent. Abans teníem persones juntes que veien una idea, la bombeta del mig, i junten com a comunitat i la podem potencialitzar. Això ja estem acostumats a fer-ho, i en sabem, i som professionals, i ho veurem, perquè en som uns quants. Però la idea del coworker, com que dona aquest espai de creativitat, és més, que quan mirem aquesta bombeta del mig, potser l'haguem de fer de forma diferent i la sapiguem veure de formes diferents, que no només pot ser una bombeta. Hem d'obrir el cap, open your mind. Be water my friend, ja ho diuen. Hem d'obrir el cap i que la bombeta sigui d'una altra manera. Quantes possibilitats hi ha? Potser a vegades estem encaixats en aquestes barreres de l'administració i per sort ens en podem sortir. I clar, i si mirem els nostres referents i parlem de relacions entre les persones que són tan importants perquè això ha de passar en aquests espais, clar, no ens estem inventant la sopa. És a dir, Facebook és una plataforma que connecta milions de persones. Per què passa això? És a dir, quin és el gran guany? Quin és el repte que ells han aconseguit? Justament que aquestes persones, és a dir, aquesta plataforma ajuda a trobar-nos a les persones amb interessos comuns, coses que ens passen a nosaltres. Per tant, és tan important la xarxa entre les persones. I a partir d'aquí comencem a parlar del coworking a Girona, no? Helena? I tant. Networking. Treball en xarxa. Nosaltres anem una mica més enllà. Pels qui no conegueu aquesta imatge, això són treballadors de l'edifici de la Generalitat de Girona cantant Nadales. És un dels primers actes socials que es va fer quan es van traslladar a l'edifici. En allà hi treballen més de 900 professionals experts i bons en la seva feina. Què és el que tenim els funcionaris? Els funcionaris, ja ho diuen els anglesos, som civil servants, són professionals amb una forta capacitat de servir al ciutadà. Si això hi afegim, treballant companys, què surten? Serveis més bons, més eficaços, més sostenibles, més eficients,
l'edifici. Ja us han convidat a visitar-lo. Aquest edifici té premis i reconeixements de qualitat i innovació. Aquest edifici ha de ser, ha estat l'origen d'aquest treball en coworking que hem fet desenvolupant aquests projectes. És l'origen. Nosaltres, per refer el nostre, hem anat a altres espais. No és només aquest espai, n'hem de buscar més. Hem anat a la Biblioteca Carles Rahola, ens hem reunit als Serveis Territorials de Cultura, hem anat buscant altres companys, s'han traslladat en altres espais, hem d'anar a buscar l'espai que ens sigui més bo, més adient. Doncs en aquest edifici és el que ens ha d'ajudar a obrir la porta a aquesta nova manera de fer, que és la que volem nosaltres. I llavors, mireu això, nosaltres ens allunyem d'aquest nostre espai i anem a buscar el nostre camp de treball, els que tenim, els treballadors de la Generalitat de Girona. Són aquestes persones. És el que compartim, no n'hi ha més, són aquestes. O sigui, si no el conec jo, el pot conèixer la Maica d'Esports, el pot conèixer la Cristina de Salut, la Montse d'Habitatge, en Josep Maria d'Agricultura, la Marta d'Empresa, l'Anna d'Ensenyament. Algú l'ha de conèixer. Tots compartim, donem servei a les mateixes persones. Són les mateixes persones amb necessitats diferents. Podem perdre el mòbil, ens posem malalts, i parlo en plural perquè nosaltres també som usuaris dels serveis de la Generalitat. Necessitem demanar un permís, una beca, necessitem, no sé, fem esport, anem a les biblioteques, als centres cívics. Tota aquesta reflexió és el que hem arribat nosaltres amb aquest treball conjunt. No és el que tenim, sinó com utilitzem el que tenim, el que marca la diferència. Què et sembla, Cristina? M'agrada aquesta frase perquè resumeix l'esperit dels treballs que hem fet conjuntament amb l'exercici d'innovació que hem anat implantant a Girona. I segurament us preguntareu, i ara com us ho penseu fer per implantar aquesta nova forma de treballar a Girona que anomenem coworking? Doncs nosaltres proposem quatre actituds o quatre accions que serien una actitud i quatre maneres de fer. Una seria fer una xarxa de professionals. Com ha dit l'Helena, som 900 professionals ben preparats, la qual cosa suma molt de capital humà, molta formació dintre del mateix edifici. Llavors, el que volem és potenciar aquesta xarxa, i de fet som una mica una enveja per qualsevol empresa moderna. No? És una empresa que compta amb bombers, professionals de l'esport i la salut, gestors culturals, metges, enginyers, químics, mestres, bueno, tots vosaltres també formeu part de que és la Generalitat de Girona. En aquest sentit, doncs, proposem fer un projecte amb tothom i suma, i d'acord amb la filosofia del coworking, ja no és el que sabem nosaltres solament, únicament la nostra formació personal, sinó és el que aportem i el que compartim amb tots els nostres companys que treballem junts. Una altra és l'actitud, que és fomentar, i dic una actitud perquè és fomentar trobades informals i aprofitar cada un dels moments que se'ns presenten cada dia, ja siguin els esmorzars saludables, ja sigui trobant-nos fullejant el recull de premsa, l'ascensor, etc. Després ens agradaria disposar d'unes sessions estructurades i dirigides per experts, amb el qual ens agradaria que hi hagués una major relació amb la universitat, amb la comunitat científica, que ens aportessin valor a la nostra feina i ens ajudessin a definir el que s'anomena ara el mapa de projectes i processos que comentava la secretària d'Administració, en el qual trobaríem les aliances estratègiques, els punts en comú, les interseccions entre departaments. Això s'ha començat a fer, com ha explicat la Maica, però seria interessant doncs, arribar a tenir aquest mapa que podríem trobar-lo com una mica una similitud al que és el mapa de metro de Barcelona, però com que a Girona no tenim metro, doncs hem de començar a treballar. I finalment, doncs, crear espais i disposar de temps per pensar i compartir. És molt important disposar de temps a part, no? Poder deixar la feina, la rutina diària, anar a pensar, a dir ara vaig a pensar un projecte diferent. I això doncs, és bo fer-ho amb espais diferents. Tot i que el coworking, la filosofia, no implica un espai físic, sí que a vegades un espai més confortable, més distès, ajuda a que hi hagi noves idees, et relacionis diferent amb els companys, veig les coses des d'un altre prisma, trenquis esquemes, i això evidentment doncs, ens ajuda tant l'espai físic com les noves eines virtuals, les plataformes, les TIC, etc. Que al final arribem aquí, no, Cristina? Que és on volíem arribar nosaltres tres.
que es com veiem nosaltres ja la Generalitat Girona, i a partir d'aquestes setmanes que hem estat treballant conjunt les persones, tots els que hem vingut avui amb el tren, no? Una fàbrica de cocreació, perquè hem estat pensant coses diferents, perquè han passat coses diferents. Tenim 6 projectes dels quals nosaltres ens hi hem esforçat, ens hi hem ficat compromís i tenim ganes que això passi. I som les persones professionals independents, però que tenim ganes de pensar per un projecte comú, que és la Generalitat Girona. Volem ser més eficients al servei del ciutadà, tenim projectes. Volem augmentar la nostra motivació, penso que avui queda palès que això és així, i sobretot créixer professionalment perquè no ens volem aturar mai. Merci. Doncs ara sí, primer de tot volia donar les gràcies a tots els participants en aquests projectes per la vostra valentia, el vostre entusiasme i el vostre compromís en tot aquest projecte pilot. I no volíem deixar acabar aquesta experiència sense que algun dels nostres companys us fessin unes petites i curtes valoracions, ho prometem, de com ha sigut la seva experiència. Per tant, en Josep Maria, en Daco, la Montse i la Geni us faran una breu... No, Anna, que avui ja tens la dosi, i és molt addictiu això d'interrompre. Molt bé. Doncs us vull explicar per què estic a Girona Innova. Doncs perquè de petit m'havien portat algunes vegades a les administracions. Allà hi havia finestretes o ventanilles amb una persona molt distant que deia coses per mi incomprensibles i que em sonaven a torni demà. Ara, de gran, des de la Generalitat, vull estar al servei de les persones i que vegin que l'administració els és propera, que els fa costat i que, a més, els ajuda a fer coses. Bé, a mi m'ha tocat explicar-vos una mica més a nivell personal per què em vaig apuntar en aquest projecte. Ho he escrit per no oblidar-me de res. Ens van demanar que per fer el tancament d'aquestes presentacions expliquéssim el per què van acceptar formar part d'aquest gran i desconegut projecte. Doncs bé, el meu motiu és que sóc una ferma defensora del model Generalitat Girona. De fet, el vaig veure néixer al costat del que en aquell moment era el secretari dels Serveis Territorials d'Ensenyament, el senyor Josep Maria Ferrés, que es va implicar molt. Després el vaig viure al costat del delegat del govern quan vaig ser la seva secretària i, per tant, molt a prop de la gerència, la qual cosa em va permetre veure tot el treball que allà s'hi fa. I actualment des de primera línia, com a informadora tramitadora de l'Oficina d'Atenció Ciutadana. I realment me'l crec. Crec que és un model transversal, innovador, trencador i que, a pesar del seu abast i del volum de feina i personal que mou, funciona molt i molt bé. I el que és més important, la ciutadania també el percep així. Només cal veure les enquestes de satisfacció, com ja heu comentat en les vostres intervencions. Per tant, quan es van proposar a la gent de baix, pensar, idear, crear uns projectes nous adreçats a facilitar la vida tant a la ciutadania com al propi personal de la Generalitat, no en vaig tenir cap dubte. Volia formar-ne part. I a més estic convençuda que si no pot ser en tots, ens en sortirem amb la majoria dels projectes. Perquè per alguna cosa, tota la gent que hem format part d'aquesta aventura som uns grans entusiastes. Moltes gràcies. Em permetreu que llegeixi també. Crec que no vaig errada si dic que els qui som avui aquí representem només una mostra de la gent que hagués volgut participar d'aquest projecte. Però puc arribar a entendre per què no s'hi han involucrat. Alguns simplement no hi creuen. D'altres consideren que no és cosa seva i que ja tenen prou feina amb la seva, però s'ho miren de reull. Però també penso que hi ha un gruix important de companys i companyes que no s'hi han atrevit i que segurament estan a l'expectativa de com acabarà i que, tot i que voldrien haver-ne format part, pensen que no arribarà enlloc, com tants altres projectes que es queden a mig camí. Els que hi han format part de Gira Innova ho hem fet posant-hi hores de feina, sense abandonar mai la nostra tasca, i hores personals donant-hi voltes. Ho hem fet voluntàriament i ens hi hem involucrat per qui creiem, perquè volem canviar les coses i volem formar part d'aquests canvis.
Hem viscut molts moments en les diverses fases dels projectes. Moments d'incertesa, moments d'incredulitat, moments divertits i distesos, moments de deixar-ho i plegar i moments de nervis i superació, com avui. No volem ser aquell personal públic que es dedica a posar segells. No volem ser-ho. Ni volem ser-ho, ni volem que se'ns vegi així, ni des de fora i encara menys des de dins. No volem que sigui un projecte d'innovació d'aquells que es queden en un calaix. Volem que els nostres projectes, juntament amb les hores que hi hem dedicat, serveixin per alguna cosa. Potser aquests projectes no tindran l'èxit que esperem, però el cost d'aquest fracàs serà el benefici de l'aprenentatge per tots. Les grans idees d'uns van ser-ho, abans de ser-ho, van ser grans bogeries per altres. I de ben segur que aquella primera persona que va pensar en un edifici únic a Girona on estiguessin tots els serveis territorials va trobar-se amb molts obstacles, molts impediments i molts recels. Però avui dia és una realitat, és un model a imitar i funciona. Com ja hem dit, no volem que l'administració ens encaselli en l'estereotip de funcionari. Jo m'hi nego i crec que parlo en nom de tots. Hi ha gent amb molt de talent, amb ganes de fer coses, de canviar el que no funciona, d'involucrar-se en projectes que van més enllà del cos al que pertanyem, del nivell que tenim o de la plaça que ocupem. Són persones que ja hem arribat fins aquí i no hem fet cursos de com parlar en públic, ni de lideratge, ni de desenvolupament de projectes, però ens hi hem implicat perquè ens agrada posar-hi empenta, ens agrada fer coses noves i sentir-nos motivats en la nostra feina. Creiem que la nostra feina pot ajudar a millorar el servei públic i no només ho creiem, sinó que ho volem fer. Per això som avui aquí. Moltes gràcies.